Connectant talent creatiu i territori és un projecte per incorporar el talent del sector cultural creatiu als projectes de desenvolupament local de la comarca de la Selva. Durant els mesos de maig i juny s'han realitzat 6 càpsules formatives, seminaris i tallers relacionats amb els projectes culturals i professionalització artística, així com visites a alguns projectes i equipaments culturals de Girona i Perpinyà. El programa ha comptat amb un total de 165 agents participants, que ha permès crear una xarxa de cooperació pràctica per vincular el talent amb els projectes locals. Estic ampliant els estudis amb unes pràctiques i amb unes visites molt interessants. El fet de conèixer diferents associacions, diferents contactes. La relació aquesta que es proposa de talent-territori. Francament, unes jornades com aquestes penso que són molt necessàries, molt positives i molt enriquidores. La finalitat del projecte és la millora de la professionalització del sector, crear xarxa de col·laboració entre els agents i generar nous projectes o productes que millorin l'oferta cultural creativa al territori.